La xicota d'en Doraemon. Però què fas, Doraemon? Per què serveixen aquestes ulleres tan estranyes? És el meu àlbum de fotos. Ah, sí? Deixa-me-les posar. Ni pensar-hi, no les deixo. Per què no? No siguis així, home, va. Que no? D'acord, te les deixo. A veure què surt. Oh, aquests en Banxabaixi, sembleu molt contents. Oh, i qui és aquesta mixeta? Quina? Oh, és ella, és la meva xicota. Què? Així tu tenies xicota al futur? No hauria dit mai que poguessis tenir xicota. I per què no? Perdona. Escolta, explica'm coses d'aquesta gateta, Doraemon. Si insisteixes, va ser fa 4 anys quan vivia al futur a casa d'en Sebashi. Ens vam enamorar la mi i jo, i érem molt feliços. Però el dia 30 d'agost de l'any 2122 jo feia una becaina quan va passar una cosa horrible. Uns ratolins fastigosos se'm van menjar les orelles i vaig estar ingressat a l'hospital. El dia més feliç de la meva vida va ser quan ella em va venir a veure. Però quan per fi em van treure les venes i ella em va veure sense orelles, no li vaig poder perdonar aquella riallada. Doraemon, escolta, no t'agradaria tornar a veure-la a mi? Com? Sí, anem-hi, home. Estic segur que se n'ha penedit 100 vegades, pobra, d'haver rigut en aquell moment tan terrible per tu. Però... I anem, està decidit. No t'hi pensis més. Au, som-hi! Hola, Nobita i Doraemon. Com et va la vida, Sebashi? Molt bé, com és que heu vingut? És que volíem veure una antiga xicota d'en Doraemon, una gateta robot. Ah, una antiga xicota? Ah, esclar, la mi. Exacte, per casualitat saps on para? Se'n va anar d'aquí fa bastant de temps, però he sentit dir que ara és a casa de la Kaoru, en plena zona 4. És un bon lloc? Que ens hi pots dur? Em sap greu, però és que ara no tinc temps. Doncs anem-hi nosaltres dos, Doraemon, et sembla bé? Mira que em fa de temps que no ens veiem, Doraemon. Diu que ara vius al passat, al segle XX, oi? A casa d'aquest nen que m'acompanya que es diu Nobita. Hola. Per cert, en Sebashi ens ha dit que tens una gateta robot que es diu Mi. Què? Sí, aquella amiga meva. Sí que la tinc. Però acompanyeu-me. És allà. Es va espatllar i no la vam poder arreglar. És d'un model antic. Doraemon! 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 Què té en Doraemon? Doraemon! Nobita, però com és que la portes? L'he demanada a la Kaoru. La podem fer arreglar a algun taller. No et faria gràcia que fos com abans? Què? No t'agradaria poder-hi tornar a parlar, Doraemon? Estic emocionat. Vinga, Doraemon, som-hi! Aquest tipus és massa antic. Ja no es fabriquen els recanvis per poder-la arreglar. Per què no proveu d'arreglar-la amb les peces d'altres robots vells que hagi llançat la gent? Hi ha molts nens que ho fan d'aquesta manera. Caram, ho fan els nens, diu. Què et sembla? Te'n sortiràs? Ho provaré, almenys. Aquesta peça és d'aquí. I aquesta altra? Aquesta va aquí. Em penso que ja és tot a lloc. La connectaré. Estimada mi! Qui ets tu, Soc jo, en Doraemon. No em coneixes? Si no t'havia vist en ma vida. Què? Escolta,
gateta, de debò que no el recordes, però si éreu molt amics. No el conec de res. Potser les peces eren massa velles. Caram, tens una cara d'allò més graciosa, no t'ho han dit mai? Igual que l'altra vegada. Però què hi faig jo aquí? He de tornar a casa de la Kaoru. No sé pas qui sou, però adeu! Adeu, macos, que vagi bé, ja ens veurem! Adéu, gateta. T'estimo. Doraemon, perdona'm, encara he enredat la troca. No t'hi amoïnis, Nobita. Estic molt content que haguem pogut arreglar la mi i que torni a ser com jo la recordava. Bon dia, que maca! Com et dius, gateta? I em pots donar el teu número? Ostres, tan enlluernat que estava amb la mi i ara de cop i volta veu aquesta altra mixeta i...